L'associació cultural Hoquei Produccions recupera la figura de Panxampla per divulgar la història del bandolerisme. Ho farà a través d'un escape room a la part esportiva de Roquetes durant tots els caps de setmana d'octubre i tindrà un cost de 35 euros per grup. Era un dels reptes complicats, tenint en compte que Panxampla és un bandoler, en aquest cas, de... Bueno, de fet, hi ha dos bandolers que apareixen, la Pastora i Panxampla, segle XIX i XX, que estan, per tant, l'escape room està contextualitzat en aquesta època, també en l'actualitat, i per tant era un repte l'ambientació. L'equip creatiu van pensar en elements de les Terres de l'Ebre que poguessin crear alguna mena de fil argumentatiu per a poder fer, com dir-ho, com reptes, enigmes, coses que no siguin tan facilitades a l'hora de poder, nosaltres poder crear les proves i donar el fil argumental, com abans deia. La col·laboració institucional de l'Ajuntament de Roquetes i el Consell Comarcal del Baix Ebre han sigut claus per un projecte amb perspectiva comarcal. Una activitat nova a Roquetes, com últimament estem anunciant moltes, és l'objectiu que tenim des de l'equip de govern de fer que passen coses per a que tant els roqueteros i roqueteres i sobretot la gent del territori vingui a la nostra ciutat a viure experiències noves i passar un bon rato a la nostra ciutat. L'activitat tindrà una duració d'una hora per sessió i les reserves ja es poden fer a través de la pàgina web d'hoqueiproduccions.org.